Amb l'arribada de l'estiu, arriben també les vacances escolars. Dimarts passat va ser l'últim dia de classe i cada centre ho va celebrar amb festes, sortides i guerres d'aigua. A Can Manent, després de fer el comiat a l'escola, cada nivell va fer una sortida a un parc del poble. A l'escola ens hem acomiadat tots els grups junts al pati i després cada nivell ha anat a fer una passejada a un parc a Cardedeu. I bé, hem arribat aquí al parc, hem esmorzat tots junts i ara els nens estan jugant. Després tornarem cap a l'escola i farem més l'acomiadament a nivell d'aula, d'acomiadar-nos del mestre i així. Hem anat al parc d'excursió. Com és això? I m'he gronxat aquí i he anat amb les meves amigues i he jugat aquí. Hem anat aquí i ara estem aquí per jugar una mica. Sí, perquè no ens veurem a moltes setmanes. N'hi ha que no tenien tan clar i es pensaven que l'endemà tornarien a anar a classe. Tots estaven, però, molt emocionats i amb ganes que arribessin les vacances. Dimarts, de fet, ja va ser un dia especial. També va ser un dia molt especial pels alumnes de sisè de primària. L'any vinent toca anar a l'institut i ja no tornaran més a l'escola que els ha vist des de petits. Alguns centres, com el Ramon Massip Dolors Graners, es va fer un comiat col·lectiu amb tots els cursos i els alumnes de cinquè van preparar un poema pels companys de sisè. Aquests, al seu torn, van fer un ball i van dir unes paraules. Són conscients que estan a punt de viure un canvi important en les seves vides i això els produeix sentiments contradictoris. L'últim curs de l'escola és com el més important per nosaltres. Ja ens anem cap a l'institut i és una mica difícil ja que passem una altra etapa. Llavors és com molt emotiu per nosaltres. Estic contenta perquè marxem a l'institut i farem nous amics, però també estic trista perquè deixem amics, germans, nens nous que voldríem conèixer i no podem conèixer perquè marxem. I estem trists per una part i estem contents per una altra. També els alumnes de P5 van tenir un paper destacat, ja que l'any vinent començaran la primària. I de fet, dimarts era un dia especial per tota l'escola, no només pel final de curs, sinó perquè el CEIP Ramon Massip Dolors Graners, l'escola més antiga del poble, està d'aniversari. Celebrem el 75 aniversari enguany. Fa 75 anys de la instauració, el 1935, del que serien les escoles graduades, que posteriorment va tenir diferents noms fins a arribar a Ramon Massip Dolors Graners, fins a l'actualitat. És a dir, som continuadors d'aquesta primera escola pública de Cardedeu. L'alumne més petit i la més gran de tota l'escola van ser els encarregats de bufar les espelmes d'un pastís gegant. Els actes de celebració del 75è aniversari continuaran el curs vinent.